el teu fill en l'equip de la teva vida, estic molt feliç, molt content, molta il·lusió després de tants anys, també molt de nervi perquè tot isga bé, però bueno, jo confio molt, molt, molt en ell, és un xic molt sensat i molt professional. Té molt de caràcter i punt d'honor, no? Entonces ell vol sempre guanyar, siga el que siga. Que te cambien y que te aplaudan es un orgullo y al final yo en el equipo en el que estoy siempre intento trabajar al 100% y dar todo de mí. La verdad es que ha sido muy emotivo porque con el paso de, bueno, cuando iba andando la gente iba animando, iba aplaudiéndome y la verdad es que ha sido bastante bueno. M'ha emocionat, jo l'he vist molt bé, com sempre, lluitant, xillant i bramant, pujant i baixant. Però bueno, és el primer partit també i valore la seva llavor i la de l'equip. Han fet un partit, el que passa és que bueno, el futbol és així.